Josep Tamoleo. Fabi Esquebone. Joan Rodríguez. Els alumnes d'I4 s'ho passen bé fent jocs tradicionals. Els alumnes d'I4 l'11 de novembre van gaudir d'una sortida emocionant i divertida a Xarangai, que és un lloc situat al Lliberts del Vallès. Aquesta sortida estava pensada a fer-se el 6 de novembre, però per motius d'un avís de mal temps de la Generalitat es va tenir que plaçar i no es va poder fer. I ara el meu company Fallo us dirà què fa Xarangai. L'organització El Segai organitza activitats per tot tipus d'edats. Activitats com jocs tradicionals, una visita guiada a la seva granja personal, una classe d'iniciació a l'hort o una gincama d'aigua, que és ideal per a l'estiu. Ara el nostre company Joan us explicarà quina activitat va escollir el col·legi. L'activitat escollida per l'escola van ser els jocs tradicionals, on es van fer jocs com el d'amagar o la corda, etc. I per acabar les activitats, als nens se'ls va permetre anar a la granja per poder acariciar els animalets. Us adjuntem les entrevistes als nens d'I4. Estem amb la Berta. Et preguntaré dues coses. Què és el que més t'agrada de la sortida i si la tornaries a repetir? Posar-li la cua al burro. Vale. I la tornaries a repetir, la sortida? Sí. Em va agradar quan vaig sortir amb l'autobús. I si la tornaries a repetir o no? La tornaria a repetir. Va agradar tocar una cabreta que em va xupar de les costes. La tornaries a repetir, la sortida? Moltes gràcies per escoltar. Tornarem aviat amb Estil Directe TV.